El primer equip de l'handbol Banyoles té molts números de poder mantenir-se a primera estatal de cara a la temporada vinent. Les federacions catalana i espanyola han celebrat al llarg d'aquest cap de setmana les seves respectives juntes directives, en les que s'han posicionat clarament a favor de donar per acabades les competicions sense que hi hagi descensos de categoria i premiant només els equips capdavanters. En el cas de la Federació Espanyola, la decisió no és absolutament ferma, però la junta directiva de l'organisme ha traslladat la proposta a la comissió delegada, que és qui té les competències i, per tant, qui tindrà la darrera paraula. Si s'accepta aquesta proposta, el sènior masculí de l'handbol Banyoles es veuria beneficiat amb la permanència, ja que en el moment de l'aturada es trobava en una situació complicada. Amb 7 jornades per endavant, els del Pla de l'Estany eren penúltims amb 9 punts i es trobaven a 5 de la salvació que marcava el Palau Tordera. A nivell català, la federació sí que ha pres una decisió definitiva i en breu es comunicarà als clubs les propostes d'ascensos per cadascuna de les diferents competicions a fi de consensuar-les. Així, també mantindria la categoria el sènior femení de l'handbol Banyoles, que era el 12è classificat a primera catalana. Les bones notícies per al club blanc i blau no s'acaben aquí, ja que els altres dos equips sèniors, el B i el C masculí, podrien aconseguir l'ascens en funció del criteri que s'estableixi. En el moment de l'aturada, l'handbol Banyoles B era el líder del grup A de segona catalana i l'equip C ocupava la tercera plaça amb els mateixos punts que el segon, el grup B de tercera catalana.